cas de Macisterna del Vall d'Alcanar, on té lloc la Quim Pessebre, com tots els Nadals. Aquí tenim, com tots els Nadals, des de fa anys, 5 en concret, i tenim a Juan José Curto, que és la persona que organitza i se'n cuida una mica, més que de muntar-ho, a partir d'ara de coordinar-ho, no? Tot el que és muntar el pessebre. Sí, a partir d'ara més que res coordinar-ho i procurar-los en ells tot el material i tot el que els faci falta perquè ells vagin muntant-ho. Perquè jo, a mi no me deixen ni pujar les taules ni res del món, me deixen fer els detalls que puc arribar amb els braços al puesto ja. Bueno, parlem una mica de l'equip que fa possible este muntatge, a veure, que és important la seva feina. Pues enguany, a veure, està Agustí Forcadell i Àngel Castro, que els dos han portat la batuta, diguem, per muntar tot això, perquè enguany per circumstàncies personals i això no he pogut estar el que normalment els altres anys sol que està, que claro, el que m'agrada a mi fer aquestes coses, i enguany no he pogut estar, però bueno, venia a ratets, controlava algun detallet, una cosa o altra, i ja, bueno, i al final, pues, bé, s'ha lograt muntar-se. Com s'aconsegueixen aquestes figures? Perquè les figures no les fas tu, les cases i els arbres sí, però les figures s'han de comprar, no? Sí, les figures les has de comprar, normalment les has de comprar per internet, perquè per aquí no en solen haver-ne, no en solen haver-ne. Encara que tinc que fer un incís, los Reis, enguany, els he comprat aquí al canal, al de Vicent, directament, i me'ls he pintat ell també. Enguany, perquè ell els tenia, els he comprat aquí, però normalment figures per aquí, per la zona, normalment no en venen. O sigui, això ho has de comprar a puestos que l'obelinisme estigui molt arraigat, molt, molt. Llavors és València, Múrcia, tota la zona per baix de Sevilla i això. Sevilla, tot està per baix, els valents estan molt arraigats, ne fan molts, inclús a Extremadura ne fan de molt grans, llavors als puestos que fan valents hi ha figures. O sigui, igual hi ha figures elèctriques, que hi ha accessoris minudets d'olletes, de coses d'aquestes, ara hi ha de tot, ara hi ha de tot. Per això hi ha de tot. Jo normalment ho compro a València. Molt bé. I per als pròxims anys continuem tenint el pessebre aquí a la Cisterna? Jo me penso que sí. Almenys de ganes n'hi ha. A veure si com anirà la cosa, però suposo que sí. Que de ganes n'hi ha i s'ha de continuar. Això no s'ha de perdre, l'afició aquesta no s'ha de perdre. I una vegada passin les festes de Nadal i Reis, això s'embolica i fa cap a casa teva. Quin sistema feu servir per desmuntar-ho i per guardar-ho i que no es feia malbé d'un any per l'altre? Bé, doncs en unes capses de cartó, unes capses, simplement a cada capsa fiquem per exemple, en una capsa fiques la fugida d'Egipte, la fiques dins. La fiques ben precintada, la fiques en paper, en plàstic, el que sigui, que no tingui cap cop ni res del món. Iau. Entre cometes, que no es veu, quan la fas, més o menys? Durant l'any. Això és llarg de tot l'any? Sí, sí, durant l'any. Això quan tinc un moment, dic, va, vols la casa aquesta? Doncs aquesta casa l'any que ve la ficarem aquí. Més o menys durant l'any me vaig fent un croquis més o menys de la manera que ha d'anar o de la manera que se suposa que hauria d'anar.
I llavors una vegada es munta, perquè normalment, encara que te facis un croquis de tu mental, no arribes mai a la... O sigui, no et surt mai tal com ho vols tu. Perquè a mateix, en guany mateix, el desert, al final se mos queda 80 centímetres. I jo el tenia mig calculat de 2 metres. Perquè quan se pugui veure aquest vídeo encara estarà aquí present el pessebre. Bueno, què els diríem a la gent del poble, a la gent que encara no ha vingut a veure el pessebre de la cisterna? Pues bueno, que vinguin a veure el pessebre d'aquí de la cisterna, que ja és el 5è any. La gent, estic molt agraït perquè ha respost molt bé, la gent que ha vingut ha respost molt bé, i la gent que no ha vingut, pues que vingui, a veure, que no fem pagar res i que vingui, i que és una cosa que fem pel poble, sense ànim de lucre ni res del món, simplement lo donatiu que hi ha, que és pel manteniment, i això, que no és cap... No és cap, cada un que fiqui el que vulgui, si algú no vol ficar res, perquè no ho fiqui, saps? Llavors, pues jo els diria que vinguessin i que, mira, que miressin lo Belén, i que és la tradició que no es pot perdre. Perquè jo quan era minudet ja m'anava a comprar les figures, el de la Nita de Lázaro, i me les comprava de plàstic de 5 centímetres. Llavors, ara he pujat a 17 centímetres o a 15 centímetres. O sigui que... Vas a més. Claro. Molt bé. S'ha d'anar més. Molt bé. Sí. Perfecte. Moltes gràcies, Juan José Curto. Ja ho sabeu, divendres a diumenge de 6 a 9 de la nit a la cisterna del Vall d'aquí del canal Pessebre. Este Pessebre gegant, de grans dimensions.